Lee Miller va ser una dona molt valenta, molt ambiciosa, molt valenta, volia trencar, necessitava molta llibertat, molt nòmada també, un personatge molt complex i molt interessant que intentem com presentar en aquesta exposició, no? Nascuda el 1907, d'un pare fotògraf amateur, i de seguida que va a Nova York, una mica sortint de l'àmbit familiar, molt jove, la fitxen com a model, però de seguida ella té moltes inquietuds i se'n va a París, on va buscar el fotògraf més punter, més trencador d'aquell moment, que era el nord-americà també Man Ray. Ella en poquíssim temps ja aprèn la professió de fotògrafa, en molt poc temps ja fa aquesta transició, que és molt important en la seva vida, de model, o sigui, d'estar davant de la càmera, a fotògrafa, que és estar al darrere, i poder una mica entendre, també entendre què vol dir estar a les dues bandes de la càmera. A partir d'aquest nucli surrealista, Man Ray és un fotògraf surrealista, d'aquest nucli surrealista de París, ella comença a conèixer gent d'arreu del món, i entre els quals hi ha tots els anglesos que també anaven a París una mica atrets per l'ideari surrealista, que era un ideari que volia dir coses diferents segons d'on venies. És un lloc d'amistat també i d'enemistats, però és un lloc de molta llibertat, un moment crucial de la història del segle XX, no? I Lee viu aquest entorn, però també viu la seva pròpia història nòmada, se'n va a Egipte, torna a París, se'n va a Londres, i d'aquests creuaments doncs, sorgeix tota la seva obra. A començaments dels anys 30, quan ella comença a fer aquesta transició de model a fotògrafa professional, doncs ella explora, es mira a si mateixa, es fa autorretrats i investiga el pes de la tradició del nu femení i li dona la volta. I acaba demostrant, amb les fotografies que es veuen a l'exposició, acaba demostrant que el nu femení en realitat és una projecció de la mirada masculina.